Disbauxa la festa al rebombori, així és com es defineix Rauxa, aquest grup sabadellenc que avui ha tocat el cas 06. Els Glissando han estat els següents a pujar a l'escenari del Sant Jordi. Amb 3 discos editats, Glissando ja han deixat de ser la promesa dels nou pop en català per a convertir-se en un grup de referència. Després de la dissolució de Brahms, Antitot i el seu projecte nou, ara mateix, arriben al Sant Jordi. Tres quarts de 10, l'hora d'inici del concert dels Flex en Busto, els vendrellencs que actuaven al Sant Jordi amb la gira de Tu a Tu.